Me cago en Déu. Sort que caic cap a l'esquerra i no cap a la dreta. Us fotreu un mordidor, collons. Però pugeu bé, oi? Pepe, va! Home, això de bé. Espera't, espera't. Això de bé. Home, això ja és... Oita, ara, no es veu ben bé. Em sembla que anem tots a dalt, jo ho pensava abans. Em sembla que anem tots a dalt. Espereu, esclar, que sí, és el que heu de fer. No, jo dic perquè anem buscant el segon i no el trobem. Busquem el desviament i no el Deixa'm mirar trobem. darrere. No, som dalt, no? Acabo de patir, això. Què passa? Cap on? Per aquí dalt, Josep? Sí. Ah, sí, els Que ja, fites, en ells. Gràcies. On t'has passat per aquí dalt, tu, Per dalt. I ara venen els altres per mi. Sí, però és que aquests han pujat per sota, eh? No, aquells també venen... Ah, no, veig que s'han... No, aquells baixaran. Tu has passat per aquí, Per directe. sobre. Això dic, hòstia, és que això... No, perquè em deien que han anat bé. Hi ha un punt, aquest punt que han de grimpar aquí. El problema que té això, esclar, això... És molt bonic, així en boira, Sí, però no... però de vistes no en tens ni una. Encara no m'havia pujat, Encara no m'havia pujat. Però bueno, ja estava aquí.
Sí. Hola, boira. Hola. S'ha quedat aquí la boira. Tinc que mirar cap al cel. Tinc que mirar cap al cel. Ara ja pots fotre. Collons. No, sí, estic fent proves. Ja està. Però bueno, no pensis que quedi massa bé, eh? No? Sí, però és guapo, eh?